Bona nit, bona nit a tots, com anem de temps? Bé, bé. Perquè jo, normalment quan em convida, com a mínim mitja horeta, eh? No ho veurem bé, eh? Va, no, jo sóc un més amb l'altre, eh? Vull dir que no t'he sorprès. Només per comentar amb el que deia el Jordi de Palamós, jo penso que el 27 de setembre no anirem a votar, fa temps ho penso, eh? Fa temps que el Senna ho pensa o ho va dir, i penseu que estem a l'estat més antidemocràtic d'Europa, eh? Per tant, si algú pot aconseguir o pot evitar que anem a votar, ho farà, eh? I l'estat espanyol ho intentarà. Per tant, tranquil, guanyarem, eh? No passa res, guanyarem. Però comencem a pensar que això ha de debò, que som un estat, hem de ser un estat i hem de començar a ser un estat. I per tant, això vol dir que ens hem de començar a agafar les coses d'una altra manera, perquè les hòsties no pararan de venir. Les hòsties del segle XXI, eh? No les del segle XXI, això ja saps. Però escolteu, per què estem aquí? Per què com a país estem lluitant per fer un futur millor? Jo fa 5 anys explicava en presentacions a molta gent que sobretot ho feien perquè teníem un dèficit fiscal enorme, us ho recordeu, no? El de l'Espanya en roba, l'espoli fiscal, dèficit fiscal, molt bé. No és això. No és això el que ens ha de portar a fer un nou estat. El que ens ha de portar a fer un nou estat és a sentir l'orgull que com a catalans fem l'estat dels catalans. I com serà l'estat dels catalans? Sabeu que tenim el millor cuiner del món, no? Sabeu que tenim el millor equip de futbol del món? Sabeu que tenim l'empresa que ha creat les antenes que porten el 100% dels mòbils del món? Això no ho tenim. Tenim infinitat, no tampoc, no ens passem, però centenars d'empreses d'aquest país que són del milloret del món. I això vol dir que els individus que formen aquest país són del milloret del món. Però això en un estat que fa 300 anys que ens té el peu posat al coll. Us imagineu sense aquest peu posat al coll? Doncs volem, estem aquí, lluitem per la llibertat, per fer el nostre estat, que ningú ens ha de regalar res, serà el fruit de la nostra feina, del nostre treball, que això els catalans sabem molt. I estic convençut que serà un dels estats millors del món pels nostres fills. Moltes gràcies i tant a més. Avui, que estem al Podem, evidentment no podem més que pensar que segurament, segur, que aquí avui estaria en Francesc Macià, estarien companys, Màrius Torres, el noi del Sucre, Salvador Seguí, estarien aquí avui amb aquest sopar per la llibertat, per la independència a les terres de Podem, a casa seva i a casa nostra. I això doncs també emociona de pensar tota aquesta gent cara, que no estem sols, que venim de lluny i que guanyarem, perquè com deia fa poc, un ministre d'interior d'un estat europeu fa poc em deia que els catalans ho tenim a les nostres mans. Com estem ara? Doncs estem, com deia l'amic Jordi, positiu. Hi ha governs municipals on bé guanya Convergència, Esquerra duplica, la CUP triplica, en definitiva guanyem. Guanyem, estem guanyant. L'única cosa potser és que el que hem de tenir clar és allò que sempre diem i que potser a vegades sembla que la pràctica ens falla, que és que realment som sobirans. Això és el que ens hem de creure. Ens hem de creure que ho tenim a les nostres mans. I ens hem de creure, per tant, tots els objectius que ens plantegem. Quin és l'objectiu ara? Ara sembla que tenim aquestes eleccions, d'acord. Però una cosa que sap greu a vegades, és com els catalans ens compliquem molt pensant en el que no podem fer en lloc de tirar per la via recta i fer-la. Per exemple, ara farem una de les eleccions i tots estem com una mica expectants a veure què és, quin és l'objectiu, com farem aquesta independència. Perquè fins al 9 de novembre ho teníem molt clar. El 9 de novembre hi ha de votar un referèndum que no es va fer, es va fer un procés participatiu en el que vam poder demostrar a l'Estat el pols que la gent fem a Catalunya.
però no la guerra institucional, perquè vam acatar la sentència que vam fer des d'Espanya. Doncs llavors, en lloc de estar ferms i decidits a fer aquest referèndum d'autodeterminació, què passa? Que l'abandonem. I això no ho podem entendre. Nosaltres treballem molt amb Escòcia, però és que a Escòcia tenim clar que són solidaris i que són una nació. Fan un referèndum, el perden, no el tornaran a fer. Nosaltres ni tan sols hem fet que ja l'han abandonat. Ara, clar, uns diuen, sí, per canviar el traduït. D'acord, però jo us pregunto, quina declaració d'independència és més clara que aquella en què un poble s'autodetermina sense el permís d'Espanya? Quina és la d'avui? Quina és la declaració d'independència? Sortir i dir som independents, com vam fer la declaració de sobirania. Però després no vam actuar com sobirans perquè vam acatar la llei espanyola. La manera de demostrar al món i a l'estat espanyol que som sobirans és precisament fer un referèndum que encara que ens diguin que no, nosaltres el fem. El referèndum unilateral d'independència és la declaració d'independència de manera pràctica. Per tant, quan parlem de declaracions d'independència, a mi em sembla molt bé. Però si hi ha tot el... inclús d'anar de respecte, inclús carinyo. Els partits polítics i la gent que estan davant entre els partits polítics treballant i treballant per portar la independència. Concretitzem. Perquè, escolteu, amb el Joan abans ho deia. Jo recordo quan vam començar les primàries, que dèiem, bueno, tots les ciutats, no? Un any, perquè això ja ha de ser independència. Portem 31. L'Oriana, la portada és que passin falta. El que passa és que ja tots volem fer les primàries de la victòria. Farem les que passin falta. Ara bé, concretitzem, perquè si no, i repeteixo amb tot el carinyo, si als polítics els diem, segur que aquí no serà un regidor, si els diem, independència! Però és que ja sabem que aquest és un carrer normal, ja? Què significa independència per uns? Quines són les condicions per altres? Hem de concretitzar. I la manera més clara per fer-ho és amb un referèndum d'autodeterminació sense el permís d'Espanya sobre aquests dones, que estan contents, perfecte, que no estan contents, han anat a veure el mar, igual, perquè som sobirans. No obeïm, siguem sobirans, marquem el nostre destí polític i portem-lo a terme, digui el que digui, aquests ens volen ocupats.